Sincerament, creiem que aquesta mostra en camp rendeix un més que merescut homenatge a l'escriptor de Castalla en totes les seues facetes vitals. El valor de les paraules es mostra un personatge polièdric en la forma i polifacètic en el contingut. Camp pretén posar de manifest que un dels pilars fonamentals de la seva obra social són el foment i promoció de la cultura i de l'art. Enric Valor va ser un dels grans narradors i intel·lectuals valencians del segle XX que va demostrar sempre la seva estima per la terra, la cultura del poble i la fidelitat a una llengua, el valencià. De Valor podem admirar la dedicació incansable a la llengua i a la creació literària, però també la seva vida coherent en les seues idees. Conèixer Enric Valor és acostar-nos a l'essència del nostre passat, ja que tot el treball que va dur a terme, el treball gramàtic, normatiu, la narrativa, el gènere rondallístic, té significat valencià. Ell és el guardià de les paraules, el mestre de mestres. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha fet un esforç notable per a presentar l'estudi més exhaustiu possible sobre la societat, l'època, el territori i l'obra de l'escriptor de Castalla. Enric Valor i Vives aplega aquesta ciutat de parlar mariner, que ja coneixia pels estudis lliures de comerç, i sense massa tardança estableix un primer contacte Josep Coloma Pellicer, director del setmanari El Tio Cuc, que tan destacat lloc ocupa encara avui en l'univers simbòlic d'Alacant. Aquella coneixença el portarà directament a altres persones destacades de les lletres, de la política local i de la vida social relacionades amb els periòdics El Luchador i Diario de Alicante. I la crearen l'agrupació regionalista alacantina, i tant que la crearen. I per mitjà d'ella arribaren on van poder. Però l'assoliment més interessant és que a Alacant es va parlar de valencianisme, de germanor, de destí comú amb les altres terres valencianes, del procés d'autonomia i d'un estatut en els anys de la Segona República. Aquelles petites dedicacions posaren tots els fonaments de les seues ocupacions futures com a narrador, com a corrector lingüístic, com a difusor de la normativa i també fomentaren unes relacions d'amistat i d'admiració que trobarem sòlidament establides després de la Guerra Civil amb els intel·lectuals valencians de primera fila, tan influents i decisius per a la nostra llengua: Manuel Sánchez Guarner, Carles Salvador, Josep Giner, Miquel Duran i Tortajada, Adolf Piscueta, Emili Beut. Podem dir que sense l'etapa alacantina, potser la biografia del nostre Enric Valor hauria estat ben diferent. Enric Valor és un valor perenne en la cultura valenciana des d'aquells anys decisius de preparació de l'escola en valencià i d'aplicació de la llei d'ús i ensenyament. Aquells infants que llegirem o escoltarem les rondalles valencianes de boca d'algun mestre o animador, incorporarem el nom de Valor al nostre bagatge literari i cultural per sempre. Manuel Sánchez Guarner escrivia l'any 66. Enric Valor és un dels servidors de l'idioma més antics, més competents, més diligents i més altruistes. Això i la seva intensa coneixença dels preceptes gramaticals li permeten emprar en les seues novel·les i les rondalles que transcriu la prosa més sucosa, robusta, clara i acolorida de tots els escriptors valencians. I encara l'admirable Josep Giner, professor de gramàtica històrica del nostre Valor, escrigué en una ocasió que era l'escriptor valencià que posseeix naturalment més llengua viva, nadiua, usual, popular, instintivament ben usada, natural, espontània. Potser per això, i per altres factors també relacionats amb el determinisme, es proposà de fer unes novel·les que retingueren allò que va ser i que portava camí de deixar de ser. És una altra funció que acompleix la seva obra, la memorial, un esforç contra l'oblit. El mestre aconsegueix nacionalitzar els relats, adaptar-los a la realitat geogràfica de les nostres terres, fer palesos molts trets costumistes i fer literatura dins del respecte al gènere folclòric. Valor heretà el lèxic ric i variat de primeries de segle de les comarques de l'Alcoià i de la Marina, ampliat en els anys 30 pel de l'Alacantí i en els anys 40 pel de l'Horta de València i els ports de Morella. I deia Valor: els valencians tenim grans reserves de vocabulari que en altres indrets només coneixen a través de la lectura dels clàssics. Posseïm un tresor d'expressions magnífiques, conservem girs sintàctics d'una gran puresa
i el nostre deure és preservar-ho, fer-ho valdre i, en una paraula, aportar-ho a la llengua general. Enhorabona a Alacant per retre tan just homenatge al mestre de les paraules. Moltes gràcies i bon any, Enric Valor. Així tenim diversos documents, com per exemple el seu certificat de notes, l'examen d'ingrés en l'Escola de Comerç d'Alacant, l'acta de naixement i l'esquella de la Torratxa. Son pare havia estudiat Filosofia i Lletres a Barcelona i duia aquestes revistes i era ell on va aprendre la llengua. I ahir és on aprèn el poema que n'hi ha escrit, que es diu A la una de la nit. L'hem volgut destacar a la una de la nit. És el poema que ell aprèn i que recita fins als 90 anys quasi de vida de memòria. O sigui, ell el recorda des de xicotet fins que es fa gran, el recorda sempre. Anem passant. Bueno, és un despatx senzill, però al mateix temps molt acollidor. En la màquina d'escriure hi ha una correcció de galerades d'ell, d'un llibre seu, sí. És una entrevista al llibre Converses amb un senyor escriptor. Ell sempre anava en capellet, en barret. Barret, gabardina i bastó, sempre. I des del seu despatx, si mirem cap enfront, veiem una gran fotografia d'un paisatge valorià, que és les serres de Tibi, que darrere hi havia la mar, com si fos un paisatge de les seues rondalles. I ell, en teoria, s'inspira a través del paisatge per a tota la producció literària que veurem ara. Així tenim exemples de les publicacions on ell col·laborava, el famós Tío Cook, el Tío Cook d'Alacant, tenim el Luchador i el Diario de Alicante. Passem ara al valor rondallista i així tenim les primeres edicions de les seues obres que venen acompanyat per una il·lustració de les geografies de les rondalles, destacant aquell element que va ser la primera adaptació de les rondalles, que lo bonic és el llom. Sí, que haveu afegit alguna altra cosa. I enfront n'hi ha dues llibreries on hi ha llibres amb les seues obres i obres de l'acadèmia i dos marcs digitals. En un, fotografies del seu àlbum personal i en l'altre, fotografies de les seues obres. Després passem al valor novel·lista, on tenim una de les joies de l'exposició. Així estan les seues obres, però la joia és eixa d'ahir. Eixe és el manuscrit, l'últim manuscrit que ell estava escrivint quan va morir. I no estan definits els personatges, és un bloc Henry de tota la vida. Ja tindria prop dels 90, no? Sí, prop dels 90, això estava... I ell és el que diu en el seu llibre Converses amb un senyor escriptor, perquè l'editora li pregunta «I el llibre Habitatge per a l'eternitat?» Diu, diu, per a mi restarà sempre en l'ordinador de les galàxies. I així s'acaba el llibre. Està bé. Entrem en l'apartat del valor lingüista i en el valor lingüista trobem les seues obres gramaticals i fotografies dels que han sigut els seus mestres i col·laboradors. A Carles Salvador, a Joan Senent Anaya, que va ser fundador de Gorg, a l'Horrat Penat, on ell va ser el primer professor de valencià en el franquisme, donava classes de fonètica, com pronunciar bé. Cedit ese magnífic local que El valor de valor són tots els reconeixements. Ahí està la relació dels premis institucionals, així. I així, per exemple, està el diploma com a doctor honoris causa de la Universitat de València.
Així està el birrer de la Universitat de València, la medalla d'or de la Vila de Petrer, la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya, el seu discurs quan va ser doctor honoris causa per la Universitat de València. Aquest és l'últim homenatge que va rebre a títol pòstum per part de la Diputació d'Alacant, que ahí està el fill. Fill adoptiu de València, també hi està el fill. Quan és doctor honoris causa per la Politècnica de València. La d'Alacant, la Jaume I de Castelló, la de les Illes Balears, ahí tenim rebent la Creu de Sant Jordi, i el primer, que és el Premi de les Lletres Valencianes. I així estan, per un costat, els homenatges en forma de llibres que se li han fet i les seues correccions d'eixe llibre.